Quan m'enfado, respiro i intento dir estic enfadada, mantenint la calma, no em sento gens honesta amb els meus fills. Com aprendran què és la ràbia i la frustració si els amago els meus sentiments? Hola, soc la Judit de la tribu i estic aquí perquè tinc ganes de compartir amb tu eines i recursos que ens ajudin a créixer com a persones, a créixer com a individus, per poder arribar a ser aquell pare, aquella mare que realment tenim ganes de ser. Avui m'agradaria donar resposta a aquesta pregunta que m'han plantejat més d'una vegada pares i mares quan comencen a intentar autoregular-se. Si m'autoregulo? Si amago les meves emocions al meu fill? No em sento sincer, sincera. Com aprendrà què són les emocions i com les ha de gestionar si jo els hi amago? Avui intentem donar resposta a aquesta pregunta i espero que et sigui útil. El primer que m'agradaria dir-te és que hem de ser conscients que enfadar-nos és natural, que és un sentiment lícit i que tenim dret a sentir-lo, que tenim dret a enfadar-nos, és clar que sí. No es tracta de fer veure que no ens hem enfadat o d'aconseguir que no enfadar-nos i no sentir aquesta emoció. No, tenim dret a enfadar-nos, tots i cada un de nosaltres, i no té res de dolent que ens passi. Ara bé, és important que aprenguem a diferenciar entre els sentiments i les accions. Són dues coses diferents. I si bé és totalment lícit que t'enfadis, no és lícit que quan ho facis aboquis la teva ràbia i la teva frustració contra una altra persona, sigui de la mida que sigui un adult o sigui un infant. És el mateix que intentem ensenyar-los als nens. Els intentem dir, està bé que t'enrabiïs, et pots enrabiar, però quan t'enrabies no pots pegar el teu germà. Una cosa és l'emoció i l'altra cosa és l'acció que fem a partir d'aquesta emoció. Per tant, si és el que els hi volem ensenyar amb ells, és important que ho integrem en nosaltres i que fem aquesta separació entre el que sentim i el que fem. Per tant, l'objectiu quin és? L'objectiu no és tapar aquesta emoció, l'objectiu no és fer-la desaparèixer ni és fer veure que no hi és. L'objectiu és sentir-la, veure-la, donar-li la benvinguda fins i tot, però no actuar-hi. Es tracta de distanciar-nos entre el que sentim i el que fem. Es tracta d'intentar rebre el missatge que aquest sentiment ens està intentant portar. Què m'està dient això? Moltes vegades ens està dient no et cuides prou, necessites descansar, necessites saber demanar ajuda, no t'ho has de carregar tot tu a l'esquena. Quan les coses ens superen, quan ens enfadem, és perquè estem a un punt que no podem suportar i si les coses ens superen hem de saber escoltar això, aquesta emoció, perquè ha vingut a dir-nos alguna cosa. I aleshores com podem mostrar-nos autèntics? Com podem potenciar un aprenentatge per part dels nostres fills? Doncs bé, en primer lloc, si necessites treure la ràbia en aquell moment perquè no ho pots aguantar, intenta sempre focalitzar la ràbia cap a un altre lloc, no cap al teu fill. Pots cridar, però crida al cel. Pots fer servir el moviment físic per treure-la, però no la dirigeixis cap a ell, igual que no la dirigiries cap a un amic o una amiga si t'has enfadat amb ell. No és la manera. Sabem que no és una bona idea llançar la nostra ràbia contra altres persones. Per tant, fes el mateix amb el teu fill o la teva filla. Intenta no abocar-ho en ell. I la clau per mi que ens ajudarà realment a sentir-nos autèntics és què fem després. Després d'aquesta tempesta que hem intentat portar des de la calma, és el moment de parlar amb els nostres fills i d'explicar-los què ha passat, com ens hem sentit, què hem notat i què hem fet. I d'aquesta manera els estem mostrant la nostra part més autèntica a la vegada que els hi ensenyem com gestionem les nostres emocions. Es tracta de, quan la cosa ja s'ha calmat i ja estem tranquils un altre cop, buscar un moment per poder-li dir mira, saps abans quan ha passat allò? És que quan he vist aquell escampall a la cuina, amb l'estona que m'havia passat endreçant-ho tot, m'ha començat a pujar una cosa per aquí que és que no sabia què fer. Em sentia amb ganes de cridar, com si tingués un foc a dins.
I no ho volia fer perquè sabia que no ajudaria gens a la situació i que no t'ajudaria a tu a entendre que això no ho hem de fer. I el que he fet ha sigut intentar respirar, intentar controlar-me, intentar esperar a deixar de sentir aquest foc a dins. Sí? I m'ha costat molt, no m'ha resultat gens fàcil. Hi ha hagut un moment que pensava que m'explotaria el cap, però m'hi he esforçat i ho he aconseguit. O a vegades no ho haurem aconseguit i també ho podem dir. M'hi he esforçat i no he aconseguit fer-ho com volia, però m'hi seguiré esforçant. D'aquesta manera també ensenyem als nostres fills, a part de com es gestionen les emocions o com esperem aprendre a gestionar-les tots plegats, li ensenyem també que els adults també són persones humanes, que cometem errors, però que tenim ganes de seguir aprenent, que sempre tenim ganes de créixer, que no es tracta de créixer mentre tenim 3, 4, 5, 7, 8 anys i després ja som grans i ho sabem tot, que el creixement continua tota la nostra vida. Els nostres fills mereixen veure aquests líders en nosaltres, aquestes persones amb ganes de créixer que volem ser. Això els impulsarà a buscar el mateix a les seves vides. Espero que aquest vídeo t'hagi resultat útil. Si tens ganes de veure'n més, pots seguir-nos al Facebook, a l'Instagram o a YouTube i allà en trobaràs més. Fins aviat!